Les gramínies són la base de l'alimentació nostra. Hi ha una gramínia, que és el sègol, el centeno en castellà, que quan l'estiu és humit, ha plogut molt, li ixen una mena de banyes de cuernos negres, són un fong, del qual l'extracte té unes propietats curioses. No únicament és que t'eleva i te fa més ganes d'escriure i de més, sinó que comences a veure ja colors que no existeixen, que de més no veiem, músiques, tot comença a manejar-se, tu vas volant d'algunes maneres. Un investigador sabia que això, la gent que prenia el pa infectat de sègol, una primera fase de la infecció consistia en que començaven a fer coses rares. Què li passa a això? On se mereixen? Què estan fent? Què estan intentant agarrar? Lluny. Això anava a més, i si continuaven ingerint, les puntes dels dits començaven a cremar-li, a cremar-li, a cremar-li, estaven encesos, això prolongava, els peus igual, i la solució era com tallar. ¿Qué dices? ¿Se corta mal? Això, home, tallar. Perquè si no mories. O sigui, poca broma en eixe fong. Poca broma. Dosis apropiades, la part de bé. Què fa l'investigador? Diu, vaig a veure si aconseguís un derivat que produïsca els primers efectes i inclús l'inici d'aquesta vasoconstricció, perquè en el fons te cremava perquè se van tancant els vasos sanguinis i la sensació que t'estàs morint-te cel·lularment i el que tu vas notant és que estàs cremant-te. Diu, perquè si ho aconseguim això, en el cas que una dona tinga un part en el que la pèrdua de sang siga molt gran, podrem utilitzar dosis apropiades per a tancar els capil·lars i evitar que la dona se desangre. Per tant, estava tractant de trobar la dosi que estava entre aquesta espècie d'al·lucinació, la vasoconstricció, però que no continuarà per a que no haurà d'amputar. Aquest és el repte. Va començar a treballar amb aquesta substància i va aconseguir un derivat. Una dietilamida sintètica de l'àcid, perquè van descobrir que aquesta substància responsable d'això era l'àcid lisèrgic, l'àcid orgànic. La dietilamida de l'àcid lisèrgic tenia unes propietats que ja anàvem arribant a això, que era tancar els capil·lars en una hemorràgia. Però aquest dia, per casualitat, l'investigador només va posar els humans en els que s'ha de treballar en el laboratori i va tocar, sense ser conscient, un poquet de la substància. Ho va tocar. Ell vivia a Holanda i quan se'n torna cap a casa anava sempre en bicicleta i diu, què li ha passat a la carretera? Ara, este matí estava a la carretera bé i ara la carretera està ondulada. Que la línia esta que marca la divisòria dels dos carrils l'han doblada. Arriba a casa, la dona diu, però on has estat? En quin bar t'has quedat? Que estàs molt raro. Que no sé el que veig, tots són colorins, no sé què. Repassa el que havia fet aquest dia i se troba que havia tocat. Crida al seu company d'investigació i mira, demà repetir l'experiència. I ho troba bé. I diu, però tu te posaràs a veure el que jo faig. Per anar anotant, jo tractaré de contar-te el que m'està passant. En efecte, va repetir tot, va tocar allò, se'n va anar a la bicicleta i en efecte l'altre que anava darrere, anava vigilant-lo i has començat a comportar-te d'una manera molt rara. Allí fent cabrioles, coses que mai t'havia fet, una persona sèria, sensata, no sé què, i ara estaves allí al·lucinant. Estava al·lucinant. I ja tenim. Van patentar aquest derivat, que era el lisèrgic sintètic dietilamida, LSD. LSD. Això va ser la droga més habitual en l'època dels hippies i fins i tot els Beatles li van dedicar una cançó
Lucy in Sky with Diamond, LSD. Una cançó que era tan famosa que uns antropòlegs que estaven allà en la zona d'Etiòpia buscant els primitius restes d'homínids se posaven totes les vesprades el casset a sentir Lucy in Sky with Diamond, on parla de núvols de colorins, de globus que pugen, de tal que està descrivint una al·lucinació. Si llegiu la lletra, és una descripció fantàstica d'una al·lucinació per ingesta de LSD. Pues bé, els antropòlegs que estaven totes les vesprades allò, de repente se troben les restos d'un primitiu homíni, d'una xiqueta, que després detecta que és una xiqueta. I quin nom li posaran? Lucy. En homenatge a la cançó, que era un homenatge a la substància que produïa al·lucinació. Com si la xiqueta també havia estat al·lucinant. Pero bueno, corramos, tu pido verdad. Yo quiero hacer un experimento.